que les necessitats i treball dels humans els heu procurat una ajuda per mediació dels animals, vos pregam per intercessió de Sant Antoni que mos concedigueu fer bon ús d'aquells animals necessaris per al nostre manteniment. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Que Déu, creador dels animals de la terra per al servei dels homes, mos guardi sempre amb el seu amor i la seva benedicció. Amén.